Benvinguts i benvingudes al resum de la setmana. El Servei d'Oncologia de l'Hospital Sant Joan de Reus atén anualment 3.500 nous malalts de càncer. Els més comuns són el color rectal, el de pròstata només i el de mamandones. Tot i que l'augment de casos, la investigació ja ha aconseguit que actualment dos de cada tres malalts de càncer es curin. De fet, en els darrers anys, els estudis de salut apunten que un de cada dos homes i una de cada tres dones patiran càncer en un futur. El volum de càncer és cada vegada més alt. El Servei d'Oncologia de l'Hospital Sant Joan de Reus afirma que el 50% dels homes patiran aquesta malaltia i el mateix passarà amb una de cada tres dones. El més freqüent és el color rectal en amb dos sexes, mentre que el més comú entre els homes és el de pròstata i entre les dones el de mama. Per sort, en els últims 40 anys, les investigacions han fet grans avenços i, segons el Departament de Salut de la Generalitat, un 57% dels pacients diagnosticats de càncer sobreviuran a la malaltia al cap de 5 anys. En aquest sentit, destacar destacar l'elevada supervivència d'un 92% en pacients de càncer de pròstata i l'alta letalitat per als diagnosticats de càncer de pulmó amb una supervivència del 14%. En dones, la supervivència al càncer és d'un 64%, un 7% més que en els homes. El que hem aconseguit en els últims 40 anys era decorar una tercera part dels càncers, a curar-ne dos terceres parts. I això és un gran avanç, fins i tot, ja no solament pels tractaments, sinó pel diagnòstic precoç o pel diagnòstic més, més, més a punt, perquè eh, el càncer, com més aviat es pot tractar, més, més, més es cura. Eh, i en paral·lel aquests casos que no es curen han passat de tumors com determinats càncers de pulmó que vivien sis mesos o un any, que ara estan actualment vivint, i encara es troben bé, 6, 7 i 8 anys. Segons el Servei d'Oncologia de l'Hospital Reusenc, en cinc anys aproximadament els progressos seran encara majors i la cronificació del càncer podria ser en molts casos una realitat. De moment, però, un dels avenços més importants és aquesta cura, resultat d'una bona combinació del tractament i dels seus tempos. Alguns d'aquests tractaments, com la radioteràpia i la immunoteràpia, han millorat molt i han augmentat la seva precisió en els últims anys. Tot i això, els professionals alerten d'un dels grans causants del càncer, el tabac i no solament és en càncer de pulmó, amb el càncer de tots els càncers de l'àrea de la boca, del cap i coll, tots els càncers del, del tracte urinari, especialment el càncer de bufet, el càncer de rinyó, també el càncer de pàncreas, en, en tots ells s'ha vist que amb més o menys grau hi ha una implicació. Si nosaltres hem de fer una forta recomanació quan estils de vida, eh, jo quasi que diria, eh, no fumem unes dades que es donen a conèixer en el marc del Dia Mundial del Càncer que es commemora aquest dimarts 4 de febrer. I no deixem de parlar de salut perquè l'epidèmia de grip se situa a un, nivell, a un nivell més baix que el de l'any passat. Des de l'Hospital Sant Joan de Reus asseguren que aquesta setmana s'ha arribat a 240 casos de grip per cada 100.000 habitants. Consideren que es troben a la meitat de la incidència d'aquest virus i creuen que possiblement en guany no s'arribarà a una incidència de 400 casos. En aquest sentit, defensen que la vacunació és clau per reduir-ne el contagi. La grip va arribar a epidèmia a meitats de gener. Ara, la primera setmana de febrer, des del Departament de Salut de la Generalitat han determinat que l'epidèmia ja supera els 240 casos de grip per cada 100.000 habitants, un fet que constaten des de l'Hospital Sant Joan de Reus. No obstant això, expliquen que d'ares preveu que aquesta incidència pugui ser lleugerament inferior a la de l'any passat. Estem al mig, potser, de l'etapa més forta de grip, tot i així és una etapa més dèbil que l'any passat. Nosaltres considerem que és epidèmia de grip per sobre de 100 grips cada 100.000 habitants. Doncs ara estem amb 240 grips cada 100.000. Podem arribar a pujar a 400 grips, que és el pic màxim, i aquest any s'espera que potser no serà un pic tan fort com, com anys anteriors. De fet, des dels serveis d'urgències asseguren que part d'aquest lleuger descens a la incidència es pot deure a un increment de la vacunació. Hi ha més vacunació perquè des de l'atenció primària fan molt bé la feina d'insistir en els grups de risc que són els que s'han de vacunar. No? Penseu que dels que ingressem per grip a tot Catalunya, que tenim un registre no? de tots els hospitals que es sentinella, que diem, doncs els que ingressem per grip, el 75% no han estat vacunats. Hem d'anar polint aquests aspectes per tal d'evitar no? que, que la grip pugui afectar-te i sobretot en... de manera greu. No? Recomanen que cada any les persones amb malalties respiratòries cròniques o els ancians es vacunin per la grip. També recomanen que ho facin els professionals dels serveis sanitaris i el professorat. I justament sobre l'Hospital de Reus s'ha pronunciat el degà de la Facultat de Medicina de la Universitat Rovira i Virgili, Antoni Castro, el qual assegura que el trasllat del centre és cada vegada més necessari. De fet, en el seu pas per l'informatiu vespre d'aquesta casa, ha apuntat a una solució econòmica que arribi de la mà de la Generalitat i l'Ajuntament de Reus. El trasllat de la Facultat de Medicina de la Universitat Rovira i Virgili al campus Vallicens continua sobre la taula. Fons mesos, la mateixa rectora ho descartava per falta de finançament, tot i que en diverses ocasions s'havia posat l'esperança en els fons europeus FEDER. El degà d'aquesta facultat defensa que aquest trasllat és una necessitat cada vegada més imperiosa per comptar amb millors serveis i ser més eficients l'edifici, és un edifici doncs, que no dona resposta actualment a les exigències normatives dels laboratoris que té, eh, dels grups de recerca punters que tenim, amb molt de personal de recerca, l'edifici es queda petit i, per tant, és necessari buscar una solució eh, probablement compartida no?, entre la Generalitat, l'Ajuntament i, i buscar una solució per poder traslladar la facultat el més aviat possible. D'altra banda, amb el traspàs de la gestió de l'Hospital Sant Joan a mans de la Generalitat, el de Gas espera que aquest fet no suposi cap canvi en la relació que ara mateix hi ha amb el centre universitari. No, no li convé tampoc al sistema sanitari, en el sentit de que mantenir hospitals universitaris és un element molt positiu pel sistema assistencial. No? Pensa que un hospital, quan, L'Hospital Universitari és un hospital on hi treballa gent que està acostumada a plantejar-se cada dia si el que fa bé el fa... si el que fa ho fa bé o si ho pot fer d'una altra manera per obtenir millors resultats. Tu pregunta a l'alumne eh, que va amb tu i que t'exigeix el màxim rigor eh, metodològic i el màxim rigor científic quan fas les coses. Per tant, en un futur, Salut té previst construir un nou hospital a Tarragona, un fet que Castro veu com a positiu per al territori, tot i que entén que Reus no voldrà perdre la seva referència universitària. I una de les notícies que ha generat més polèmica aquesta setmana ha estat l'anunci del tancament del mercat del carrilet de cara al 2021. Així ho ha assegurat l'Ajuntament de Reus davant la manca d'un soci privat disposat a finançar part de les reformes imprescindibles que requereix l'equipament. Per la seva banda, els paradistes i els veïns de la zona critiquen les formes amb què el consistori ha pres aquesta decisió. L'emblemàtic mercat del carrilet haurà de tancar les seves portes després que l'empresa municipal no hagi trobat un operador privat que permeti tirar endavant el nou projecte urbanístic que necessita l'equipament. De fet, un total de sis operadors de l'àmbit de l'autoservei han participat en les consultes des del maig del 2018, però finalment les necessitats de les diferents empreses del sector s'han encarrilat cap a altres projectes. Aquest operador privat s'havia de quedar tota la planta inferior del nou edifici. En conseqüència, l'Ajuntament ha donat per culminat el període de consultes i, tal com estava previst, els contractes s'extingiran en finalitzar la seva vigència el 29 de juny de 2021, a l'espera de concretar-se el futur dels paradis de moment, les 15 parades que resten al carrilet podran concursar per aconseguir una plaça al Mercat Central. No la tenen assegurada, però amb els càlculs que preveiem és molt difícil que, que hi hagi tanta gent com per ocupar el 40% de l'espai que tenim buit. O sigui, estem bastant convençuts que tampoc sabem si tota la gent del mercat del carrilet voldrà, voldrà acceptar aquesta opció. No? D'entrada, ens, ens sentim tranquils perquè hem trobat una alternativa que els hi hem pogut donar que si no és la que millor esperàvem, eh, almenys és una doncs perquè puguin continuar amb una activitat. En aquest sentit els han informat del procés de comercialització pública, de les parades vacants del mercat central, amb contractes d'arrendament amb un període de vigència de 21 anys. Un mercat central que a partir de la propera tardor veurà incrementats els horaris. Carles Prats també ha assegurat que es fiscalitzarà el compliment d'aquests horaris i que si convé, s'aplicaran sancions en teoria les parades estaran obligades a obrir. El règim de, que, que hi ha és un règim que la voluntat no és sancionar, però necessitem que hi hagi una, uniformitat i uns compliments, perquè si no van detriment del col·lectiu. No? Llavors, el que hem de fer és que la gent obri. bueno, les primeres amonestacions o sancions són, són lleus i això, pues, la, la suma de vàries, pues, eh, pot determinar alguna cosa més important. Després d'aquesta pèrdua, el consistori ha anunciat que organitzarà una audiència pública al barri del Carrilet per impulsar la zona tant des del punt de vista comercial com urbanístic i d'equipaments. L'endemà que el govern municipal anuncia és que el mercat del Carlet tancarà portes el 2021, paradistes i clients estan decebuts per com s'ha gestionat l'assumpte. Creuen que hi havia marxa per mantenir viu un equipament que consideren imprescindible, tot i que entre els paradistes hi ha diversitat d'opinió perquè alguns asseguren que el futur del mercat depenia de la inversió d'un tercer, tots coincideixen a criticar les formes com l'Ajuntament ha anunciat la decisió final. Sempre hi ha hagut l'esperança del diàleg, que és el que s'havia dit sempre, i que si no hi havia cap projecte de fer aquest mercat, que tancar no es tancaria, que seguiríem com estiguéssim o miraríem de solucionar-ho si ho fèiem més petit, més gran o el que fos, però això no se'ns havia dit en cap moment. No volem anar al mercat central, el nostre barri és aquest. Les nostres clienteles són d'aquí. Com ells tenen la, la seva clientela al centre, doncs nosaltres el nostre clientela és d'aquests barris. La clientela està molt enfadada i molt trista. Jo me sento segura, això és casa meva bueno, un poquito desanimados, decepcionados, porque pensábamos que esto iba a tirar un poquito más adelante o darnos, o darnos más tiempo. Pero bueno, eh, las cosas han venido así, eh, no ha habido ningún supermercado, no, o no le han dado todas las oportunidades para que entre un, un buen supermercado. Y esta mañana nos han llamado por teléfono para saber si estaba el mercado abierto, no sé cómo lee la gente las noticias. Els paradistes tenen clar que els seus clients no aniran al mercat central a comprar, un fet que els mateixos compradors defensen. Ho trobo molt malament, perquè és una cosa que fa molts anys que estic aquí i és una cosa, que, és una cosa familiar, jo el trobo així. I mentre aquí trobes de tot. I em sap greu perquè els, doncs, els veïns que estem aquí a prop no no tenem a faltar. Molt malament. No ho sé on em comprarem ara. Perquè no, estic, a, no, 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 no anirem a buscar al mercat de dalt. En algunes de les parades s'han pogut veure crespons negres i cartells en contra de la decisió de l'Ajuntament. Ara els paradistes volen donar-se uns dies per reflexionar si convocaran alguna mobilització o accions de rebuig. Garantir un lloc on poder fer les compres del dia a dia, de qualitat i a un bon preu, és el que demanen els veïns de la zona del carrilet i també del Mas Iglesias, els afectats més directes del tancament del mercat del carrilet, previst pel pròxim juny del 2021. No és el primer punt de venda que es tanca a la zona i veuen complicat poder trobar alternatives a un equipament que feia 40 anys que els donava servei. Podem buscar o no podem buscar un soci o, o, o una empresa gran que s'instal·li dins, que estava, hi havia l'espar, lo, lo van tancar, no sé si si han buscat alguna solució, però bueno, que, que jo crec que el mercat del carrilet ha d'estar obert, ha d'estar obert per la gent dels barris propers, però també ha d'estar obert pels paradistes que hi ha, jo crec que els paradistes se mereixen un altre tracte. El tancament del mercat del carrilet també despulla les expectatives dels veïns davant el projecte de remodelació de tota la zona de l'estació d'autobusos. Això que impulsaran un pla de regeneració, això són cuentos xinos a la vora del foc, perquè si han d'anunciar això, no poden fer anunciar sols pel barri del carrilet, per tant, jo crec que s'han equivocat. No et poden anunciar sols eh, faran això al bar del Carrelet. Està bé que ho facin al bar del Carrelet, però ho hem de fer a nivell general perquè tots els barris propers se puguin beneficiar del que l'Ajuntament vulgui portar a terme. Alguns veïns consideren que la zona sud de la ciutat ha quedat oblidada i que tancar la porta al projecte de remodelació del mercat del carrilet els condemna. Tres setmanes després dels aiguats provocats pel temporal Glòria, els espais naturals de la comarca segueixen sent testimonis de les nombroses destrosses que les pluges van ocasionar. Un dels punts on encara és visible la força de l'aigua és a Miami Platja. Des del consistori comptabilitzen en prop de 5 milions d'euros els danys ocasionats per la borrasca. La línia de costa de Miami Platja continua sent un reflex de la violència que ha demostrat el temporal Glòria. Quan es compleixen tres setmanes dels aiguats que van castigar durament la demarcació tarragonina, encara són visibles les cicatrius naturals de diferents poblacions. Les cales Bot i el passeig marítim d'aquest nucli de Montroig del Camp encara tenen ferides obertes, amb destrosses que han obligat a tallar l'accés a vianants i curiosos. Després de la tempesta, amb una mica de calma, el consistori Montrogenc va comptabilitzar les destrosses que, segons els càlculs dels tècnics, s'eleven fins als 4.871.539 euros. En aquests comptes s'inclouen els danys en xarxes d'aigua, camins, parcs, enllumenat i recollida de residus que la mar ha retornat a la platja. D'aquest import, més d'un milió d'euros correspon als danys produïts amb béns de titularitat municipal. La resta, més de 3 milions i mig d'euros, són competència de costes de l'Estat. Tot plegat, són els primers números que el Consistori ha pogut fer després de les pluges i recorden que poden variar en funció dels projectes que es duguin a terme. D'igual forma que altres municipis afectats pel glòria, Montroig es troba en tràmits d'acollir-se a les subvencions en atenció a determinades necessitats derivades de situacions d'emergència o de naturalesa catastròfica. Tenen temps fins al 26 de febrer per realitzar tota la burocràcia que implica aquest pas. De fet, el temporal Glòria ens deixava aquest cap de setmana una imatge atípica, el pantà de riu de canyes ple a besar. Per aquest motiu, des de Protecció Civil van obrir les comportes per desenvasar el pantà, una tasca que s'ha repetit aquest dijous. Segons informa la Direcció de Protecció Civil, s'espera que en aquest període el cabal d'aigua arribi a 25 metres cúbics per segon. Ara bé, no està previst que desbordi la riera ni afecti el servei bàsic. De totes maneres, demanen que s'eviti circular per rieres que passen pels termes municipals de riu de canyes, Montbrió, Montroig, del Camp i Cambrils. Moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem amb més notícies. A la tornada descobrirem el conjunt de jornades gastronòmiques que Cambrils té previst per aquest 2020. Fins ara. Cambrils passarà de celebrar 135 dies de festa gastronòmica a 73. La reducció de data està a veure amb la nova política de l'Ajuntament. Tot plegat s'ha posat de manifest en la presentació del calendari esportiu i el gastronòmic. Menys jornades gastronòmiques, però mateixa intensitat. Aquesta és la premissa que es complirà a Cambrils aquest any, coincidint amb la setena edició del calendari gastronòmic. Enguany desapareixen del mapa tant les jornades del calamar com també el vermuting, que fins al moment gaudien d'un protagonisme important. Més enllà d'aquesta retallada de jornades, aquestes també seran més curtes, segons el consistori, per donar-los més importància i notorietat. El 2019 es van celebrar 135 dies de festa gastronòmica, mentre que el 2020 només en seran 73. Tot i això, els restaurants participants podran allargar-les si ho consideren un oportú, sent una decisió personal de cada negoci. D'aquesta manera, són nou les jornades gastronòmiques que se celebraran, entre les quals hi ha una novetat, l'etapa nadalenca cambrilenca. A més, des del consistori s'ha vist necessari reforçar les jornades de l'hivern, la tardor i la primavera, mentre que a l'estiu no hi haurà cap acte gastronòmic perquè es considera que ja hi ha prou moviment al municipi. Aquest any era un any de canvi de govern, era un any segurament que ens plantejàvem eh, qüestions, com deia, més ambicioses, i jo crec que en aquests moments i pel que vingui seran reconeguts Cambrils i les seves promocions, i quan no hi ha activitat és a l'estiu, perquè per sort a l'estiu a Cambrils tothom viu no? i a l'estiu ja gairebé no cal perquè els nostres restaurants estan plens o volem que així sigui i el, poble també. Una de les jornades que vol ser un punt d'inflexió és la del Romesco, que buscarà apropar la cuina a la ciutadania mitjançant activitats paral·leles, com ara masterclasses. Que tindrem fent unes masterclasses, encara que falta per decidir el joc de tots els estrelles michelins de la província, que en són sis, més una masterclass durant la fira d'algun gran cuiner a nivell estatal. Volem algú esper amb romesco, o sigui, ha de ser de la nostra costa mediterrània. Són coses que encara s'han d'acabar de tancar, però que tornarem a ser pioners amb aquest sistema. La presentació del calendari gastronòmic ha coincidit amb la primera edició de l'esportiu, que s'estrena amb una quarantena d'activitats de totes les disciplines que es duran a terme durant tot l'any. La transversalitat de l'elaboració dels dos calendaris, asseguren des del consistori, és la clau perquè aquests obtinguin els resultats esperats de participació. I de la programació gastronòmica passem a la programació cultural. Concretament ho fem al Coveo, on aquesta setmana s'ha presentat una nova marca per aglutinar el ventall d'activitats que les entitats d'aquest municipi de l'Alcamp organitzen durant el primer semestre d'aquest 2020. Les dones prenen protagonisme a la nova programació cultural que es planteja al Cobe durant el primer semestre d'aquest nou any. Per primer cop s'ha apostat per fer un front comú entre els diferents gestors culturals públics d'aquest municipi de l'Alt Camp per enfortir les propostes que s'han plantejat durant aquest 2020, un front que s'ha batejat com Cultura Alcover. Es tracta de que en, un, en una publicació hi puguin haver totes les manifestacions culturals de caràcter públic que es fan a l'Ajuntament del Covid amb independència de quin sigui el lloc en el que es fan i quina sigui la seva disciplina. Crec que això és el més important. Respecte del Convent de les Arts, bueno, tenim una programació que crec que és interessant en el sentit de que eh, ve la, Pepa Blat, la companyia de la Pepa Plana en Veus que no veus, eh, ve la Maria Marbonet, acompanyat de la guitarra del Borja Peralba, eh, del Roger Padullés amb el cor Eulia, eh, i per tant jo crec que és una programació molt atractiva. De fet, tant Maria del Mar Bonet com Pepa Plana són dues de les apostes més importants dels primers sis mesos de l'any alcover que busca potenciar l'accent femení, present en quasi totes les propostes. Més enllà d'aquesta qüestió, des dels diferents equipaments culturals veuen amb bons ulls la unificació de fulls de ruta, des del Museu Municipal, sense anar més lluny, busquen posicionar-se com un espai propi del segle XXI. El museu, amb aquesta nova programació, treu a la llum una tasca que, que havia portat feia terme des de fa molt de temps. Lluitem per ser un referent, com un museu cada cop més visitat, treballem amb les famílies, treballem el triàs i posem en valor, però ens costava també una mica donar-se en compte que la direcció ha de ser potenciar un museu social del segle XXI. I què vull dir amb això? està molt bé que tinguem visitants, siguem un referent al territori, però hem d'anar més enllà, hem de fer que la gent visqui experiències, connectar amb les associacions, el teixit... Anualment s'editaran dues publicacions on es recolliran les iniciatives públiques que englobin la cultura local i que se celebrin al Convent de les Arts, al Museu del Cove, la Biblioteca, a Cacosme i altres punts del poble. Tot plegat per fer créixer en aquest àmbit el municipi. I fins aquí el resum de la setmana. Com sempre, ens acomiadem amb les millors imatges que ens ha fet arribar l'audiència d'aquesta casa. I tornem a més notícies dilluns a partir de les dues del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir l'actualitat del dia a través de la nostra pàgina web, canalraustv.cat, i a través de les nostres xarxes socials, que acabin de passar un molt bon cap de setmana.